que avui imagina que volgués 2, podria posar 2 i automàticament es canvia, no fa frigitzar, es canvia automàticament en tot el botó. Aquí hi ha l'altra opció, que també és important, que és si vols, si comanda s'envia directament per domicili o si la vols recollir l'oficina externa. En aquest cas, si la vols rebre, hi ha unes despeses d'enviament, o si no la volguessis, no, la vull recollir, no hi ha despeses, i acabar la despesa total. En aquest cas, imaginem que jo vull rebre i continuaria amb les dades que es van. En aquest moment, me demana quins comptes d'usuari perquè em diu, per comprar necessites estar registrat. Si jo no tinc cap compte d'usuari perquè soc nou, doncs anaria, en aquest cas, en el següent enllaç que vull registrar-me i me demanaria les dades de contacte. Per exemple, l'usuari, en aquest cas és un correu electrònic, aquí puc posar una clau d'accés que vulgui, si jo volgués, o també puc dir que podria escriure. Funcionar, d'acord? Després, posar el següent pas, fer les dades de contacte, en cas. Si volgués enviar, tu tenies el nom d'usuari del correu i el correu electrònic també amb les ofertes i promocions una altra. Aquí, en aquest cas, aquesta opció és per saber si vol rebre les ofertes i promocions en dispositiu electrònic, això de mercat de rebre, i en següent, aquí tenim les dades fiscals. Aquí puc cometre, si no ho vull fer, vull només típics sense factura o si vull, per exemple, la factura que he de posar els noms, els NIF, evidentment, la factura, la fiscal, el carrer, següent pas, ja és finalitzar el darrer, com d'usuari, que és les dades d'enviament, perquè no són les mateixes les dades de direcció fiscal o dades de contacte com les de desenvolupament. També podria tenir una versió alternativa, per si, per exemple, volgués fer un regal, que tu pots comprar un producte, però el pots enviar a una altra persona, això també ho podries fer. I, per finalitzar, el següent, s'ha fet la compte d'usuari i en 5 segons automàticament torna a girar i t'entrarà en el compte d'usuari. Aquestes tens les opcions d'assistent, documents, si factures ja trobanes fetes, pressupostos, preferències per canviar el nom, etc. i els últims electrònics. Si volgués continuar la compra, mira que tot estigui correcte, que és el mateix, que sí, comprar i finalitzaria amb ja els processos de compra. Aquí m'agafes les dades fiscals que he posat anteriorment, també m'agafes les dades d'enviament que m'he agafat anteriorment, també li podria dir que ara que no vull només recuar, que és extens. I aquí és el resum abans de confirmar la compra. Dirà que tot és correcte, dades de facturació, dades d'enviament, els productes que vam comprar, les unitats i que es total, el capital, si que toca. D'acord? En aquest cas ho és. I ja el darrer pagament és la darrera opció, és el pagament. Podem pagar, tenim dues opcions, podem pagar amb targeta de crèdit o dèbit directament o si volem també podem fer transferència bancària. En aquest cas, ara que farem transferència bancària, un import i dividir el següent. M'ha dit que la compra està finalitzada. Ens hem enviat un correu amb tots els detalls de la vostra comanda. Si jo ara m'enviés a el meu correu electrònic, que és el que jo he posat,
que hauria de rebre, se comanda que jo he acabat de fer, me diu les dades per poder fer pagament de transferència bancària, d'acord? Me diu que s'ha fet tot correctament i que en cas de quan es faci seguiment m'enviaran a través d'un missatge SMS, de confirmació, i aquí baix tinc un arxiu PDF per poder veure que la compra s'ha fet correctament, el nombre de comanda, la data de comanda, les dades bé, els ordenadors, els dispositius d'escola i el total de la comanda. I això seria una manera fàcil de poder comprar d'una manera senzilla, de poder comprar un producte dins això. Fàcil. D'acord. Canvis. Aquestes solucions que empresa de productes informàtics que s'està especialitzada en donar suport tècnic tant a empreses com a particulars, donar servei d'empreses, dades de manteniment, instal·lació de xarxes, instal·lació de servidors, etc. Que han vist que donen suport a particulars, usuaris particulars, de reparacions de domicili com a reparacions d'externes solucions. També han vist que fan pàgines web, diferents tecnologies de pàgines web, etc. Cursos de formació, que actualment hem de referir, que volen seguir client. I per finalitzar teníem la secció de venda que ara es converteix en la botiga en shop, que és el que volem diferenciar, que és una botiga de venda online de productes informàtics amb preus competitius i sobretot suport local. Doncs com a presentació, com a inauguració, hem fet una sèrie d'ofertes de 4 productes que podreu trobar a la pàgina web i espero que us agradi. Ara, quan pugeu tots i dalt, tenim una mica de catering que podeu justificar, tenim un pot de beguda i tot, bona nit.